No ho sembla, però estan fresquetes. Oh, escolta'm, que te les he mantingut allò a la nevera fins a l'últim moment. Ai, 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 ai. Jo no ho tinc clar, això. Mira, si no ho tinc clar, que abans de la publicitat anava a preguntar als espectadors. Vosaltres penseu que la cervesa és de temporada? No. Jo no ho entenc, que sigui de temporada. Espera, perquè això ens ho explicaran. Oh, clar, que ens ho explicaran. De moment, comencem situant-la. 08. Sí, ja ens diu d'on és. És de Barcelona. De fet, és... Hem anat a l'única empresa petitona d'elaboració de cervesa artesanal que es fa a Barcelona. Aquí. Sí, uh-huh. És el Clon, la porten dues persones. Està just, perquè us en feu una idea, per sobre de la Torre Agbar. És un lloc que en principi sembla doncs, com un magatzem i allà doncs, hi tenen tota la seva saleta de màquines, doncs, un petit obrador per fer aquestes tres cerveses, que a més les tres, després ho veurem, són molt peculiars, són molt diferents. Sí, senyora. Però és això que comentaves. És de temporada, no és de temporada. Clar, en principi en bevem... També et diré que això de temporada, clar, jo ho associo molt a la fruita, a la verdura, als productes de la terra, i de cop un producte envasat, elaborat, em desquadrava una mica. Clar, no és que a més això que dius, la temporada sempre l'associem amb el producte primari, el tret de la terra, però clar, els elaborats, per exemple, posem-ne un altre, l'orxata, és ben bé d'estiu. Sí. Doncs anem a saber si d'això... També se'n veu en estiu, hivern, a veure què ens en diu... Que ens ho expliquin, aviam, a veure. Som-hi. Hi ha cervesa de temporada, clarament. No? Per exemple, a l'estiu hi ha una cervesa que és més d'estiu, més refrescant, més aromàtica, més floral, més fàcil de vendre, amb el sol, amb les patates chips, amb les... No? És aquesta, amb les olivetes, el nostre clima d'estiu ens dona això. Amb climes ja més freds, de l'hivern, dies de pluja, de neu... No? Pues, tenim una cervesa que es diu l'Eixample, que és una cervesa compacta, una cervesa més que després més en boca, ja per més sibarites de la cervesa. Aquesta. Diguéssim Exacte. Que aquesta és la que aquesta, ens tocaria a l'hivern, la aquesta de Aquesta és la dura, sí. Que diguem d'allò de sabor compacte, sí. Ell ho deia, que compla la boca. Jo haig de confessar que a mi no m'agrada la cervesa en general. Uh-huh. I clar, jo vaig anar amb el Jaume i li vaig dir tenim un problema perquè haig de parlar d'aquest producte i a mi no m'agrada. I em va dir, tranquil·la, prova l'artesana, digue'ls-hi a tothom que no els agrada la cervesa, que si proven l'artesana tindrà un gust diferent. I sí, senyor, perquè hi posen unes aromes que després veurem tot el procés. I veus, ells tres tenen doncs, aquestes tres que a més corresponen a tres zones de Barcelona amb diferents graus. I clar, l'altra pregunta és, a Catalunya som terra també en part de secà, hi ha molt cereal, però per fer aquestes cerveses depèn la localització, o sigui, a Catalunya som especialistes en fabricar, per exemple, gra per fer la cervesa? A veure què ens en diu. Uh-huh. Amb el tema de maltejadors, de fabricants de cereals, de llúpols, aquí encara estem una mica retrasats. Eh? Per exemple, nosaltres hem d'anar a buscar el nostre cereal, hem d'anar a buscar fora. El maltejat hem d'anar a Irlanda, hem d'anar a Bèlgica, hem d'anar pues, a Alemanya. Igualment, ara en poc temps, em consta que hi ha gent del país que s'ha començat a interessar amb el tema de maltejar i de fer llúpols. És un procés que està progressant. Per tant, la singularitat nostra, la singularitat no tant del clima, sinó de les peculiaritats del productor. Nosaltres volem fer cervesa que arribi més gent, cervesa més pel gust del català. En aquest sentit, sí que hi ha singularitats, però no tant en quant a la matèria primera. Caram, ens ve de fora, com Exacte. Aquesta que tu tens aquí. Sí, senyora, doncs goi, t'anem a ensenyar perquè amb això es fa la cervesa. D'entrada, t'haig de dir... que potser el més autèntic, el que no està maltejat, perquè clar, jo li vaig preguntar què vol dir això de maltejar, doncs bé, això és que és un procés que se li fa al mateix gra que és el gra base. Aquest és el gra, diguem-ho així, amb flocs. Mira, a més, si el proves, fixa-t'hi que té un sabor ben bé com els dels Kellogg's. Els cereals que et menges tota al matí la vida, o tota la vida. Doncs això, si ho afegim al procés d'elaboració de cervesa, el que li fa és donar-li cos. Inflar-lo. Sí, exacte, li dona així com més consistència. Uh-huh. I després, què significa això del maltejat? Doncs bé, tots aquests grans d'aquí són maltejats. Us llegiré els noms perquè, escolta'm, Roasted Barley. Tenen tots uns... Roasted Barley? Sí, és el, mira, és el marró fosc, és aquest d'aquí. Roasted aquest és torrat i maltejat. Aquest d'aquí, per exemple, es diu Carahuit, que té un sabor com de caramel. Per tant, i aquest d'aquí és la base maltejada, o sigui, això és el gra... de tota la cervesa. Un cop ha passat tot aquest procés, veus que es despellofa una mica, sí. Doncs això és la base de la cervesa, és el maltejat del gra, que és aquest d'aquí.
Per tant, aquests són els ingredients de cereal, però hi ha un altre ingredient. Sí, sempre porta alguna cosa amagada, ella. Sempre ha d'amagar alguna cosa per destapa, final. Destapa això. A veure què et sembla. I olor, eh? Què és això? Això és una planta que serveix... Oh, que... quina intensitat! Ah, oh, diria que una mica pudent, eh? Fa un gust potser a fruita tropical, potser som molt... jo seré una mica més agradable. No soc gens bucòlic avui, eh? No gens, però això sí... Per mi fa pudor. Ves quina cosa, ara m'han desmuntat el tema. De què diries que fa olor, tu? Com de llimona, taronja, vols dir que no? Una mica de mango, fins i tot. Vale. Que sí que ho anem trobant, potser. Sí, tipus mango préssec. Sí. Però, sí, sí. Ja t'entenc per què ho dius, però tela, eh? Potser un, veient això, pot dir, ep, aquí el que m'estan portant és una cosa que de vegades es fa servir per fumar, que diguéssim. Ah. Doncs sí, és de la mateixa família. Però no patiu, que aquesta no produeix els efectes de l'altra, però amb això el que es fa és, un cop està bullit i fer tot el procés de la cervesa, s'infusiona una petita quantitat de llúpol, que se'n diu això, i això li dona doncs, aquest aire diferent a la cervesa. I finalment, l'aigua. T'he aixafat, ho sento, eh? T'he aixafat el tema, eh? No, molt romàntic, de l'aire diferent, eh? Fa pudor, m'ha dit directament, però, escolteu-me, això és el que li dona el seu gust a la cervesa. I l'altre ingredient és aquest, no te'l faré provar. Aquest no molesta. Exacte, però és que a Barcelona tenim una aigua diferent. A veure què ens li diu en Jaume sobre l'aigua. Ja veuràs, escolta'm. L'aigua és el 90% de la cervesa, el 80% de la cervesa, per tant, és molt important. Nosaltres estem a Barcelona i l'aigua no és per tirar coets, diguéssim, no? Llavors el que fem amb l'aigua és la tractem, osmosis inversa, ultrafiltracions, fins a deixar amb les condicions que nosaltres podem considerar ideals. A vegades se li pot posar més sals o menys, per tal d'arribar a unes condicions organolèptiques que nosaltres busquem. Per tant, ja veus que l'aigua també, a part d'evidentment el cereal, que és l'ingredient aquest que podríem dir-ne la base, el llúpol, que també és base, tenim l'aigua. I, clar, s'ha de dir que això és un procés laboriós que s'ha de fer amb temps. I ara sí que en Jaume, pas a pas, ens explica el procés per fer la cervesa. Ah, veiem-ho. Agafem el gra, el cereal i la malta, li posem aigua i fem una maceració, com si fos igual que si fos un te. No? El concepte més o menys semblant al te. Controlem temperatures, escalats de temperatures, fins a fer una extracció de sucre que ens interessi. L'extracció es fa amb l'aigua, a la temperatura i amb la malta. Val? Després pugem la temperatura fins a cocció, amb això el que fem és un sistema de... El que fem és una sanitització, a 100 graus, doncs, en principi, es mata totes les bactèries llevats, i a més hi posem un altre producte, que és el llúpol, no? Que és que hi dona singularitats a la cervesa. Li dona doncs, amargor, aromes i sabors característics. Amb això, després baixem la temperatura ràpidament i ja posem la fermentació, que és això, aquests són els fermentadors. Un cop la cervesa la tenim elaborada, la passem aquí. I aquí, doncs, passa el temps fermentant. Aquest és el procés explicat fil per randa amb el Jaume. Jo diria que hi vam anar a fer un directe en aquest Birra 08 i ens va atendre l'altre soci. L'altre soci, sí. Sí, sí, són dos. Sí. I escolta'm, tu saps tirar la cervesa? No. No? Però sé, des de fa poc, sé discernir quan està ben tirada i quan no. Ah, sí? No m'hi havia fixat mai, m'ho van dir. De moment et dono un vas. Quina vols? Ah, no ho sé, la que vulguis. Home, la forteta no, no? Mira, la del clot, que és la seva, mira, l'estrella, va. Vinga, clar que sí. Aquesta que sàpigues que se serveix al celler de Can Roc, eh? Vinga, som-hi. Aviam. De moment, sí, val. Ell va dir, aneu lent a l'obrir la... Bé, però està molt bé, de moment. Ara el vas... És el que té el directe, no, jo ho vaig fent, aviam, tu, tiro milles. I ara ve quan jo ho faig malament. Veus? No. S'ha de fer així com... I l'hem de saber tirar bé, que és exacte. El que veurem ara. No la veurem, vull dir, veurem ojo, com es tira. Estem patint una mica, eh? 45... Atenció, i això per què passa? Està sortint tot el gas, eh? Tu decanta, 45 graus. 45 graus, conxo. Més o menys. Però ai, a poc, eh? Veus? Una cosa així, quan tinguis a la meitat, deixa-la anar. Així puc, eh? Mira, jo com veig, hem fet això, veig que eh? Estic fent fatal avui, això, eh? Bueno, potser una mica més d'alegria, no? Una micona? Oh, no, és que he vist el desastre que he fet a la taula. Clar. I la cosa és que quan servim la cervesa,
Home, potser et diria que l'has... Oh, ves que no l'has servit millor tu que jo? Oh, què has de dir tu, tan crítica, Santa Maria? I goita, de fet el color, eh? Veus que aquesta és més lleugereta? Sí. Aquesta és la que deien de l'estiu. I aquesta té ja... com una història així més de cava. Aquesta és la de la tardor. Aquesta és la que ens recomanava per ara a la tardor. Però quan decantem, la cosa és provocar la turbulència del gas perquè es formi l'espumeta. I en Jaume em deia, pensa que la gent que em diu que fora l'espuma, això no està bé, perquè la cremeta, no parlen d'espuma, sinó de crema, no? Ha de tenir aquesta espècie de crema que es barregi amb el líquid.